Sí, una cosa bona tenim a Barcelona és aquest passeig, el passeig de Joan de Borbó, la coneguda com a passeig de la Barceloneta, ple de restaurants que fan de Barcelona un punt important també en el que fa gastronomia. I si hi ha un restaurant de referència, aquest és el Suquet de l'Almirall. Si hi ha un restaurant que és emblemàtic, el famós passeig de la Barceloneta, és el Suquet de l'Almirall. Fa molts anys que és aquí present servint bons menjars i el seu propietari, el Quim Marquès, és un home que continua apassionat per la cuina. Clar, tota la vida fent el mateix i cada vegada més. Quin és el segell i la història del Suquet de l'Almirall? Doncs mira, el segell és que fa 25 anys que estem aquí i com està tot això canviant molt, la veritat, la manera de menjar, de fer, de moure's i sobretot aquest barri que està en una evolució constant, vam apostar per fer un canvi, posar-lo al dia i donar-li aquest nou aire molt mediterrà i molt fresc. Sí, perquè en aquests 25 anys vosaltres heu vist com ha canviat i com s'ha modernitzat, s'ha tornat un lloc d'aquells emblemàtics a la ciutat. Qui no ve a la Barceloneta a passejar i a tastar alguna dels plats? Jo penso que els restaurants també us heu posat una fita. Hem de ser encara més professionals i servir allò de qualitat-preu el més millor possible. I tant, perquè això ha canviat moltíssim. Només els que estem aquí ho sabem, ho hem viscut, no? Van ser un barri com molt abandonat, molt deixat, i bueno, alcalde ha anat fent el barri molt xulo i ara és un barri espectacular. I tothom té moltes ganes d'estar lluitant per donar una bona qualitat i fer-ho bé. Sí que és cert que dintre dels molts restaurants que té la zona, el Suquet de l'Almirall té segell de qualitat. Aquí ve gent que sap que li serveixen bons arrossos, bons peixos. Porteu molts anys treballant una bona carta i ara renoveu tot això. Bueno, renovem perquè hem de renovar, sobretot la terrassa, les pintures, taules, cadires, tot això ho hem renovat, la carta l'hem tocat una miqueta, l'hem posat més xula, més fresca, molt més marinera i per adelante. Afegiu en aquesta carta aquesta paella catalana, que és l'aposta que feu per intentar retre homenatge als catalano-valencians, podríem dir, no? Sí, una mica és una aposta, no una aposta no, però sí que és una juguesca de que sempre estem amb la paella valenciana i jo crec que tenim prou material, prou cuina i prou ganes per fer una paella catalana. El que hem fet és simplement fer una paella amb producte català molt, molt bo. És a dir, que ja ens hem de treure l'etiqueta de sobre de que només els valencians fan bones paelles. Els catalans sou una bona colla de cuiners que treballeu molt bé l'arròs. I tant, jo estava una mica cansat del tema valencià, una mica. No vull que em critiqui, jo els estimo molt, i el meu avi era valencià, però sempre estan refregant la paella valenciana, no era per tant, que nosaltres també som capaços de fer una gran paella. No menjarem aquesta paella en qualsevol racó? No, de fet només la fem aquí. I la manera de menjar-ho també tot té un ritual que vosaltres heu apostat. Mira, nosaltres hem apostat perquè cada un faci com vulgui. Si vols amb una cullera de fusta, de fusta, és una paella molt bona, si la vols a mig de la taula, a mig de la taula, però la servim amb racions i amb plat de la Bisbal. Hem buscat una mica les arrels de Catalunya. Perquè aquest plat de la Bisbal també és un petit homenatge. Per donar, exacte, un petit homenatge a tota la tradició i al tema català, que fa molta gràcia. Quim, digue'm què és això de menjar amb cullera de fusta. Bueno, és una opció, si la vols, bé, i si no, no passa res. Però sí que posem com a opció que tinguis una cullera de fusta per menjar-te-la. Jo sempre he pensat que els cuiners, quan estan dintre la cuina amb aquelles culleres de fusta, aquella fusta deu tenir un gustet i un sabor diferent perquè ha estat allà en tot el xup-xup. No va per aquí la cosa. No, són culleres de boix que estan molt netes i perfectes. No ho dic per això, ho dic perquè sembla que aquestes culleres siguin les que són les més treballades. No es tracta d'això, no, per res. El cas és que és un nou Suquet de l'Almirall, tot i que és un dels veterans ja de la zona, però heu renovat la imatge i heu apostat per continuar oferint bona cuina, bons preus. Cuina marinera i posar una mica tot el dia, i ara fem 25 anys, era el moment just de fer-ho. Continueu amb la mateixa il·lusió de sempre. Igual o més.
Noteu per això que aquest passeig, com dèiem al principi de l'entrevista, no? Hi passa molta més gent. Ara que noteu vosaltres de fora, d'aquí, la gent de Barcelona també ens apropem a la Barceloneta, no només els turistes en busca de fotografies? No. La gent de fora, ai, la gent de Barcelona, en èpoques que no hi ha molta neu ni hi ha molta platja, és un lloc que ve tothom. Els caps de setmana estan a tope. La gent baixa molt. A més, ens han fet un passeig xulíssim. Pàrquings, el passeig que va fins a l'Hotel Vela és una passada. I tot això fa que sigui molt còmode baixar. El turisteo, doncs, també ve, clar, perquè és molt agradable i molt ampli i molt xulo. Home, el maco és que si alguns turistes venen a parar per aquí, per aquesta zona, ja que seuen i mengen cuina mediterrània bona, vinguin al suquet de l'Almirall, perquè aquí com a mínim portaran un bon record cap a casa, no? I parlaran bé de nosaltres. Jo crec que sí, que el que han de fer entre tots és dignificant-se, de fer una bona cuina, de no caure en mans de fer una cuina pels turistes, sinó una cuina ben feta, i que s'emportin el bo i millor de la nostra terra i de la nostra ciutat. Doncs això ho tenim aquí, al suquet de l'Almirall, Segell Marquès, oi? I tant, totalment. Gràcies, i molta sort amb aquesta nova etapa. Moltes gràcies.